que tenim un problema gravíssim amb l'augment de l'extrema dreta ara mateix a Europa. Tenim un problema de que l'extrema dreta està pujant molt a Europa ara mateix. Això passa per una cosa molt clara, que és que el contracte social europeu ara mateix està trencat, s'ha trencat el contracte social, i a la història europea, quan diguem el contracte social es trenca, quan es generen desigualtats, quan es genera pobresa, és quan els monstres apareixen. I ara mateix tenim un monstre que es diu extrema dreta, que està apareixent a França, compta perquè a França el Front Nacional pot guanyar les eleccions, i és extremadament greu, compta perquè Holanda pot treure un molt bon resultat, i compta perquè poden fins i tot arribar a configurar un grup parlamentari al Parlament Europeu. I això és una cosa que hem de dir la gent també perquè vagi a votar. La dreta i l'extrema dreta aniran a votar. Si no anem la gent d'esquerres a votar, ens trobarem en unes institucions europees governades per la dreta i en gran part influenciades i segrestades per un grup d'extrema dreta que pot ser molt fort. I això és un valor que nosaltres hem de reivindicar, la lluita de l'antifeixisme, com una cosa molt important. Vaig acabant perquè ja porto gairebé 20 minuts parlant. Però, bàsicament, una cosa que nosaltres portarem en aquesta campanya de forma molt important.